心不邋遢呀，装饰大呀呀，快乐的比蛋糕容啊容，身体拉发呀。El grup de Crepits està d'aniversari, arriba als 5 anys i ho celebra retrobant-se amb el públic de l'Empordà. El Molí de l'Anguila ha preestrenat l'espectacle Ja n'hi ha prou, compartit amb Jaume Arnella, creador de cançons com Volataires o Les rondes del vi, que el grup ha inclòs en els seus dos àlbums, però que mai no havia interpretat en directe amb el fundador de l'històric grup de folk. Molta atenció, terra electrocutada, engreixes un peix gros, quina encerronada. Molta atenció, terra electrocutada, engreixes un peix gros, quina encerronada. 400 quilowatts de línies assassines, boscos acabats, 400 quilowatts. Una hora i 20 minuts de recitals amb cançons dels uns i de l'altre i també algunes versions prou conegudes. Ciao, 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 ciao,